Hòstia puta. I això què és, tio? Palometa. Palometa, doncs vaya el nom, Palometa. El fill i la mare. Hòstia puta, tio. I això d'engrana ho vens fàcil o què? No, costa més de vendre's, ven millor el petit. Quan pesa això? 15 quilos. 15 quilos? Hòstia. Clar, jo veig això i dic, hòstia, quina millonada, no? Què? Val una pasta. Val una pasta. Què pot valdre això? Dones un interval, va. Sobre uns 20 euros quilo, doncs 300 euros. Hòstia, boig. I compta l'IVA també, claro. És que és un 10, un 5 vosaltres? Nosaltres fem un 12, crec. Un 12? Un 13, Pere. Hòstia, fota-li, un altre quilo per Hisenda. Sí, totalment. Hisenda sempre guanya. Això, i qui s'emportaria això? Per restauració. Restauració, Per fer racions, suposo. Els petitets són per tenda i els grossos per restauració. Tu quin és el teu client tipus aquí? Restauració. Restauració. Bueno, jo tinc de tot una mica, Tinc peixos grossos per restauració i peixos petits per tenda. Hòstia, i tu entenc que, o sigui, vosaltres aquí compreu a diferents llotges, porteu aquí, doncs tens una clientela que apareix aquí i va... porten a la tenda. Hòstia, tio, jo us admiro perquè teniu un producte que en molt pocs dies es fa malbé, tio, has de vendre ràpid. S'ho de vendre amb un parell de dies com a molt. Parell de dies, Com a molt, no, que va, un parell com a molt. Sí o no? Però jo té pinta que tu ja això tens venut quan ho compres. Tu no te la jugues, en algun Més o menys, més o menys. Hòstia, que guai, tio. Sí. Que guai. I quin és el peix més, o sigui, el més valuós que tens aquí? O dir, hòstia, això és el més exclusiu, més raro, més car. He venut espardenyes 150. Hòstia, molt bé, que guapo. Santiaguinhos. Els santiaguinhos, 160 euros. Santiaguinhos, què és un santiaguinho? Santiaguinhos com una cigala petiteta gallega, molt maca. Vale. 160 al quilo l'has venut tu? Sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Passa que al final el peixater ho ven a la llotja, tu li compres i tu ho has de revendre i... Jo compro a la llotja i aquí el peixater ho compra aquí i després ho revela ell a la tenda. Hòstia, i no li agafes mania al peix, tio, tot el dia remenant peix? És a dir, sí, no? No li diguis a ningú, però sí. No li diguis a ningú, però sí. Hòstia, molt bé, tu. Escolta, moltes gràcies. A tu, home. Anem a fer una volteta. Igualment.